Bona nit a tots i totes. Per no fer-ho llarg, la moció té una exposició de motius en la qual s'indica indicadors, dades numèriques d'allò que tots sabem, que hi ha una situació de crisi i està afectant a les persones de forma que els ingressos en moltes famílies han baixat i es veuen obligats a fer ús de determinades fórmules per a poder continuar endavant com són els bancs d'aliments. Els acords que se plantegen davant d'aquesta situació són, primer, el ple de l'Ajuntament d'Alboraya acorda sol·licitar a la Generalitat Valenciana a que inste a l'administració competent a que elabore una normativa que prohibisca la despesa sistemàtica d'aliments en bon estat per part del comerç d'aliments, parant especial atenció a les grans superfícies i cadenes comercials. El segon acord és el ple de l'Ajuntament d'Alboraya acorda la creació immediata d'un banc d'aliments municipal que serà gestionat per ONGs o altres entitats solidàries sense ànim de lucre i supervisat per l'Ajuntament d'Alboraya, en qualsevol cas atenent sempre a la supervisió i direcció dels serveis socials municipals qui establirà els criteris d'accés al banc d'aliments. I tercer acord, el ple de l'Ajuntament d'Alboraya acorda la celebració d'un conveni amb les superfícies comercials dedicades al sector de l'alimentació on s'establisquen els mecanismes necessaris per tal que els aliments encara aptes per al consum sobrants dels mercats, supermercats i hipermercats puguen ser recollits i distribuïts a través del banc d'aliments contemplat en el punt anterior. Per acabar, el quart punt és que es doni trasllat d'aquests acords als serveis socials municipals, a ONGs locals, a associacions de veïns i partits polítics del municipi d'Alboraya.